Com esteu? Què tal estan en la setmana? Espero que superbé. Estic rebent les vostres propostes de la interpretació amb instruments cassolans de la primavera de Vivaldi. I vos estan quedant xulíssimes, precioses. Esteu portant superbé la pulsació, marcant els forts i els suaus, marcant el silenci de la tormenta. Està fenomenal. Tot això són cosetes que hem vist a classe i esteu demostrant en aquests vídeos que realment heu comprès tot això que hem vist a classe. Està fenomenal, enhorabona. Aquesta setmana anem a continuar treballant amb la primavera de Vivaldi, però no ho anem a fer amb la música clàssica a la que estem acostumats, sinó amb una versió rock. Aquesta nova cançó l'anem a cantar, però també l'anem a ballar. I què és el que fem en classe sempre que anem a començar a cantar una nova cançó? Escalfem un poquet el nostre cos. Per això, el que aneu a fer va ser seguir totes les indicacions que vaig a fer. Anem a treballar respiració, anem a treballar estiraments del cos i anem a treballar exercicis amb la veu per a tindre la veu super preparada per a poder cantar. Esteu preparats? Primer anem a començar estirant tot el cos. I com estirem tot el cos? Primer, estirem els braços cap amunt, cap amunt, cap amunt, tocant els sols de tot el que podem. I soltem. Som gelatina, som gelatina, som gelatina, som gelatina. Estirem un braç cap a la dreta com que no puc més i soltem. Gelatina, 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 gelatina. Estira el braç cap a l'altre costat fins que no puc més i solte. Gelatina, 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 gelatina. Estire cap avant fins que no puc més i solte. Gelatina, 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 gelatina. Estire cap arrere fins que no puga més i solte. Gelatina, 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 gelatina. Anem a fer un vibra power. Fem un vibra power, vibra power, vibra tot el nostre cos. Vibra les nostres mans, vibra la nostra boca i vibra tot el nostre cos. Faig estos exercicis sempre se me solta el monyo. Ara anem a estirar la nostra cara. Em menjo un xicle. A més, me'l vaig a menjar un poquet a lo guarro, així de l'alto de la llengua fora. I ara vaig a omflar el xicle. I l'escrotem. Ara anem a fer uns estiraments de cara. Ves i somriure. Anem a ficar cara de soc molt guapa. Pugem i baixem les celles així. I movem els morros. Anem a treure la llengua com els gossets. Obrim els ulls. Anem a fer els exercicis de respiració. Recordeu que en classe vam practicar la respiració com si fóra un vaixell que puja les ones de la mar. Quan puja la ona, agafem aire i omflem la panxa. Quan baixa l'ona, soltem l'aire i la panxa se va cap a dins. Anem a provar-lo unes quantes vegades. Agafem aire i pugem la ona. Soltem l'aire i baixem. Agafem aire pel nas i pugem la ona. Soltem l'aire i baixem. Al soltar per la boca, agafem pel nas, soltem per la boca. Una ona xicoteta. Una ona xicoteta encara. I una ona més gran. Ara toca els exercicis de preparar la veu i per això anem a fer un conte vocal. Un conte vocal és el mateix que un conte normal, però el contem amb sons. Vaig caminant pel carrer. Agafe la moto. Em baixo de la moto i torno a caminar. Vaig arribar a un timbre. Ding-dong! Entre dintre de l'edifici i vaig a cridar a l'ascensor. Puge a l'ascensor. Pling! Ix de l'ascensor i cride a un altre timbre. Ring!
Me'n vaig caminant cap a la finestra i la vaig a obrir. Em fiquet paracaigudes. Atenció que fem i el tornem a fer i em vaig a llançar amb el paracaigudes. Ara que ja tenim la veu i el cos preparat, podem començar a cantar i a ballar. Anem a començar a aprendre la cançó ensenyant-nos la dansa. Aquest ball té 4 passes. Primer pas el fem sacsejant la mà dreta i sacsejant la mà esquerra, d'aquesta manera. Dreta, dreta, esquerra, esquerra. La primavera ya llegó. El pas 2 anem a fer 2 cops a les cames i 2 cops a les palmes. Pam, pam, clas, clas. El primer pas i el segon pas van seguits d'aquesta manera. Dreta, dreta, esquerra, esquerra, pam, pam, clas, clas. La primavera ya llegó. Se marcha el frío, llega el sol. Las flores van a despejar. Para paisajes dibujar. Aquestes 2 primeres passes van en el que és l'estrofa de la cançó. Per a la tornada o estribillo en castellà anem a fer el pas 3. En el pas 3 vigilem amb la dreta i vigilem amb l'esquerra. Però atenció, enmig n'hi ha un silenci i per això anem a parar. Ya llego y déjate llevar. Siéntelo y sal a disfrutar. Ja tenim el pas 1, el pas 2 i el pas 3. Quin és el pas 4? El pas 4 anem a fer freestyle. Això què vol dir? Que anem a fer el pas que a nosaltres més ens agrada fer. Podem fer així. Podem fer el robot. Podem fer un suís. O podem fer vosaltres. Inventeu-vos vosaltres uno també. En quin moment fem el pas 4? Aquesta cançó està basada en la primavera de Vivaldi. Això què significa? Que n'hi ha parts en les quals, en forma de rock, ens toquen la melodia de Vivaldi. Se'n recordeu de com era? Ja arriba la primavera, Vivaldi la música tocarà. Clar, igual que passa en la música de Vivaldi, això tampoc té lletra, simplement el toca amb instruments. En aquest cas, amb una guitarra elèctrica, perquè és primavera rock. Aleshores, aquesta cançó té una part xicoteta de repte. Repte d'escoltar. Anem a fer les passes de la cançó 1, 2 i 3 com hem après. Però en els moments on sentim la melodia de Vivaldi anem a afegir el nostre pas freestyle. Vaig a ballar-lo jo amb vosaltres per a que sapigueu com funciona tota la cançó i assageu. Jo vaig a fer els meus propis passes freestyle, però vosaltres podeu fer el que més vos agradi. La primavera ya llegó. Se marcha el frío, llega el sol. Las flores van a despejar. Para paisajes dibujar. Ya llegó. Déjate llevar. Siéntelo y sal a disfrutar. Los días más largos notarás. Siempre la brisa al pasear con su perfume natural. Ya llegó y déjate llevar. Siéntelo y sal a disfrutar. Déjate llevar.
us toca a vosaltres. Assageu la dansa d'aquesta cançó. Podeu ficar-vos el meu vídeo o, si voleu pujar un poquet més de nivell, fiqueu-vos la cançó de YouTube sense mirar-me a mi i feu totes les passes. A veure si sense mirar-me sou capaços d'identificar la part de la primavera fent la vostra dansa freestyle. A més, tinc una final question per a vosaltres, una pregunta final. Sereu capaces de respondre-me-la? Al final de la cançó sona la melodia de Vivaldi. Sabríeu dir-li què li passa a aquesta melodia al final? Opció A, sona cada vegada més fort. Opció B, sona cada vegada més suau. Opció C, sona cada vegada més agut. O opció D, sona cada vegada més greu. Envieu-me la vostra resposta a la pregunta final al meu correu electrònic. Podeu enviar-me-la per vídeo, per un missatge d'àudio o simplement escrivint-la. I si vos apeteix també podeu enviar-me els vostres vídeos ballant la cançó. Ens veiem molt pronte. Adeu! S'estan barallant.